Bé, bon dia, jo sóc el Ramon Canals, sóc professor del Departament d'Arquitectura de Computadors i us presentaré aquesta especialitat que realitzem conjuntament amb el Departament d'Enginyeria de Sistemes Automàtica i Informàtica Industrial. La meva presentació serà segurament una mica diferent, no us parlaré ni d'assignatures ni de requisits, això ho podeu trobar a la pàgina web i per tant, com que ja sabeu llegir, per tant us ho podeu mirar d'allà. El que sí que us vull explicar és una mica doncs, què fa o què es dedica després doncs, a aquesta gent, la gent que fa aquesta especialitat. Per tant, mirant una mica doncs, la nostra vida, ara ens trobaríeu, bé, us trobaríeu, de fet, jo ja fa temps que ho vaig passar, ens trobaríem 18-19 anys que acabeu de començar una carrera, comenceu a conèixer una mica, doncs, si no sabíeu què era la informàtica i us vau matricular una mica cegues, doncs una mica de què va, i segurament teniu molts dubtes. Primer, si ja heu escollit la carrera que tocava i després, doncs, si realment hi ha alguna especialitat que us agradi. Val? Per tant, en el moment que us trobeu de decidir l'especialitat, jo us plantejo una manera d'enfocar-ho diferent. Us demano que somieu una mica i us imagineu que ja heu acabat la carrera, que esteu a la Costa Brava, tombats a la platja, amb el primer estiu de vacances que podeu aprofitar i, per tant, en un moment us pregunteu doncs, si realment heu fet el que realment us agrada, no? Si heu estudiat més, doncs, si us ha servit d'alguna cosa, si esteu treballant, doncs, si us agrada realment el que feu. La resposta a aquesta pregunta pot ser ben fàcil, pot ser un sí o pot ser un no, d'acord? Hi ha gent de tots els cantons. Si és que no, teníeu dues opcions, que és fer aquesta cara i agafar una tassa de cafè i anar a treballar cada dia, que això segurament al metro doncs, en veieu bastants, o si no, tornar a començar, que molta gent ho ha fet i doncs, s'ha redirigit la seva carrera professional. Bé. Per l'altre cantó, doncs, si realment doncs, l'heu encertat, doncs sereu feliços i us podreu dedicar la resta de la vostra vida doncs, a disfrutar-la. Per tant, decidir l'especialitat, i ara tornem una mica enrere, tornem al dia d'avui, el que heu de decidir ara és una mica doncs, què voleu ser de gran. O si més no, jo us plantejo la decisió en aquest termini. Les assignatures que feu els dos propers anys doncs, seran del tema que hagueu triat, però realment el tema no us marcarà només els dos primers anys que feu, sinó després tota la vostra carrera professional. Per tant, us convido doncs, a pensar doncs, en una especialitat com a una possible feina de futur. Si l'encerteu, i tant de bo que ho feu, de fet la majoria ho fa, quan us torneu a estar a la Costa Brava en aquell estiu que estàveu pensant, doncs segurament llavors respondreu que sí i anireu recordant doncs, els bons temps que heu passat a la universitat, la bona feina que heu trobat, el bon sou que teniu i en el fons doncs, arribarà un moment que us considerareu feliços. I en el fons això és el que volem tots, no? Per tant, què podríem fer doncs, fent aquesta especialitat? Segurament si us ho demanés ara, la resposta seria doncs, una cosa com la que esteu veient a la pantalla, no? Per tant, la meva feina és explicar-vos una mica doncs, què fa la gent que ha fet aquesta especialitat, val? Uns quants d'ells es dediquen doncs, a dissenyar doncs, dispositius mòbils. L'iPhone 4 ja està fet, però segurament l'iPhone 5 o l'iPhone 6 doncs, requerirà que hi hagi enginyers de computadors doncs, per fer-ho. També quan jugueu al Call of Duty amb els vostres amics o altres jocs, doncs, segurament feu servir una bona targeta gràfica. Si feu aquesta especialitat, doncs podreu convidar els vostres amics a jugar doncs, amb la targeta gràfica que vosaltres doncs, heu dissenyat o heu participat en el disseny. També podreu comprar ordinadors als vostres pares i dir-los que estiguin orgullosos de vosaltres perquè el xip que porten, doncs, una part d'ells doncs, l'heu dissenyat vosaltres i això s'ha fabricat. O també doncs, amb dispositius mòbils doncs, podreu treballar no només amb el disseny d'aquest sistema, sinó amb el que seria la part que ens imaginem més doncs, de programari, sinó també doncs, amb la forma que té, amb l'ergonomia, amb tot el que porta. Val? Això sense treure doncs, que pugueu instal·lar altres sistemes operatius, que ja hi ha alguns alumnes d'aquesta facultat que ho han fet.
Per això no us ho recomano, perquè després els de Sony t'envien un paperet que no fa gaire gràcia. Altra gent que ha fet aquesta especialitat també està doncs, treballant amb màquines d'impressió grans. Per exemple, doncs, us podríeu imprimir els pòsters que vulgueu i gratis. No? I, o si no, també doncs, preocupar-vos una mica del medi ambient. Si us imagineu doncs, una màquina plena de servidors, doncs, això consumeix molt i, per tant, tot això doncs, va en prejudici doncs, del planeta. Per tant, també hi ha feina a fer a nivell de dispositius doncs, per reduir, per exemple, la petjada de CO2. Altres llocs que hi ha gent treballant d'aquí doncs és el centre de supercomputació que tenim just aquí al costat i, per tant, per programar aquestes màquines has de saber com estan fetes. I programar una màquina doncs, amb 5.000 o 10.000 processadors té la seva gràcia. No? I és una feina interessant. Altra gent que ha sortit d'aquí doncs, també treballa, per exemple, en el sector de l'automòbil. D'acord? Un automòbil no és un motor i quatre rodes, sinó que avui en dia doncs, hi ha tot un sistema a dins de control, no només del motor, sinó també doncs, del sistema de navegació, del sistema d'entreteniment, del sistema de frens, i tot això junt doncs, ha de funcionar i ha de funcionar alhora. No? Per tant, és divertit. I finalment, doncs, també hi ha gent treballant amb sistemes robòtics. Val? Us podeu dedicar a fer truites com aquest robot d'aquí, o jo el que us proposo és anar una mica més enllà i fer coses tipus aquestes. Faltaria una mica d'àudio. Let's do it again. Per tant, fer coses d'aquestes us podeu imaginar que és somiar, d'acord? Amb 19 anys jo també m'ho pensava, estant aquí a la facultat, tenia prou feina amb les assignatures com per pensar que podria fer coses d'aquestes. Però la meva feina ara és dir-vos doncs, que no, que això és possible. I, per exemple, tenim gent graduada amb el pla antic, però amb el que seria equivalent a l'enginyeria de computadors, que avui en dia està treballant doncs, a Intel, tant al centre que tenen aquí a Barcelona com a Estats Units, gent que està a IBM, a Cisco, a HP, a Nvidia o col·laborant doncs, amb Microsoft. Per tant, no és somiar, és una cosa que ja s'està fent i hi ha gent d'aquí que ho està fent. Si no us agrada tant la informàtica pura, diguem-ne, d'aquest tipus d'empreses, podeu treballar amb altres empreses que potser fan coses doncs, més visuals. No? Per exemple, amb Airbus tenen el centre a Toulouse i també tenen gent d'aquesta especialitat. O coses d'infraestructures com, per exemple, DIF, que actualment doncs, hi ha estudiants, per exemple, fent el seu equivalent al treball fi de grau. Si us agraden més els cotxes, doncs, també tenim gent treballant a Mercedes, amb el que us comentava abans doncs, de tot el sistema de control dels cotxes, o amb el que seria una Ficosa, que és una empresa que es dedica a fer panells i, de fet, extres, diguem-ne, pel cotxe que després es posen doncs, amb diferents marques. I si d'això no en teniu prou, doncs, podeu treballar amb els sistemes o maquinàries doncs, que tinguin altres empreses. A dia d'avui tenim estudiants fent el treball de fi de grau a l'ADAM i a la Vanguardia doncs, jugant amb les seves màquines, val? Controlant, bueno, jugant. Jugant no seria la paraula, no? Sinó col·laborant doncs, amb la posada a punt doncs, de les seves màquines. Per tant, tot això que veieu que surt aquí doncs, és possible i hi ha noms i cognoms per posar doncs, de gent que ha sortit d'aquesta facultat que ho està fent. A part d'això, doncs, i fent una llista, doncs, bàsicament serien aquestes feines, no? El disseny de processadors, ja siguin doncs, els que coneixem tots d'Intel, però també doncs, processadors més específics per mòbils o per altres entorns, sistemes robòtics com els que hem vist, o també doncs, d'ajut a persones doncs, amb mobilitat reduïda, d'acord? Dispositius mòbils, no només telèfons mòbils, sinó xarxes de sensors, i tot tipus doncs, de dispositius que ens podem imaginar. D'acord? I llavors la part que hem vist també doncs, de sistemes de control doncs, de vehicles o de similar. Per tant, si feu aquesta especialitat, pot ser que en algun punt els vostres amics portin els vostres dissenys. Val? I això no té preu.
D'acord. I també podeu explicar als vostres pares i donar un exemple de dir, veus, he estudiat i sé fer coses i aquestes són les coses que faig. Si no us agrada tant la secció de dispositius, d'acord, també a la nostra especialitat aprendreu a millorar el rendiment de les aplicacions, d'acord? I en aquest cas, doncs, tenint el supercomputador aquí, doncs, treballar-hi, d'acord? I això vol dir, doncs, millorar la predicció del temps, els testos de crash que fan els cotxes, d'acord, que avui en dia bàsicament són simulats, o si no també col·laborar amb coses de bioinformàtica o genòmica, d'acord? Tot això ho estan fent aquí al costat, hi ha gent d'aquesta facultat fent-ho i està col·laborant amb aquesta gent, doncs, perquè realment aquests programes vagin ràpid i triguin, doncs, els números ben ràpid, d'acord? Però no només això és qüestió de supercomputador, sinó que també, doncs, és en qualsevol sistema, doncs, on hi ha algun programa instal·lat, d'acord? Hi ha la regla del 20-80, que bàsicament, doncs, ve a dir que qualsevol programa, el 20% del codi que s'escriu ocupa el 80% d'execució, d'acord? I això vol dir que, doncs, que la feina grossa és realment programar bé aquest 20% i l'altre 80%, doncs, pot ser el que toqui, d'acord? Programar bé aquest 20% i que s'executi ràpidament sobre una plataforma no és fàcil i nosaltres us ensenyarem, doncs, a fer-ho. Llavors, tornant a la pregunta, doncs, inicial de com us imagineu vosaltres, doncs, d'aquí un temps, en la meva opinió personal, bàsicament us podeu imaginar, o si feu altres especialitats, doncs, o us podeu trobar, doncs, que us dediqueu la vida a fer PowerPoints i a donar el vol pel món. Programar PowerPoints té la seva gràcia, però, bueno, al final també et canses, no? O us podeu trobar, doncs, que formeu part d'un exèrcit d'homes uniformats que es dediquen a instal·lar aplicacions, doncs, que no heu fet vosaltres. O us podeu trobar, doncs, condemnats a passar-vos el dia davant d'un ordinador arreglant problemes que tinguin altres o treballant amb coses que ningú sap què esteu fent. Jo avui us estic oferint una altra opció, que seria la quarta. I en aquest cas és fer coses, doncs, que realment, doncs, tinguin un impacte. D'acord, com la següent. We are Intel. Sponsors of tomorrow. Per tant, vosaltres decidiu què voleu fer. La nostra feina, la facultat i tots els professors, doncs, que preparem i realitzarem aquesta especialitat és aplanar-vos el camí perquè un dia pugueu ser també unes bones estrelles del rock. Gràcies.